Mirem l'univers doncs, perquè ens crida l'atenció, no? Perquè estem envoltats de bellesa també. I jo ho dic sobretot perquè em dedico a fotografiar sobretot aquesta bellesa extrema de l'univers que ens envolta i alhora ens fa sentir molt petits. A nosaltres ens agrada molt passar aquestes nits doncs, sota aquest cel fos estrellat, no? Imaginar-nos que cadascun d'aquests punts de llum que estem veient doncs, podrien ser mons com el nostre propi sistema solar. No? És bellesa pura. Llavors aquesta estrella que tenim aquí al centre és una estrella que s'anomena tipus Wolf-Rayet, que és una estrella que està a punt de morir en forma de supernova. Compte perquè quan diem a punt vol dir uns quants milers d'anys. Ha estat una alegria molt gran, no? Veure que una imatge com aquesta hagi estat escollida per la NASA com la imatge astronòmica del dia. Estem parlant d'un projecte que serà un referent europeu en la divulgació, serà potser un dels centres més importants de tota Europa de divulgació científica i ara, doncs, amb l'Ajuntament de Prades, doncs, els propers passos serà picar les portes de les institucions públiques. Fa segles ens havia donat la impressió que érem algun tipus de centre de l'univers. Avui en dia sabem que som res, com deia el Carl Sagan, un petit punt blau i pàl·lid surant a la riba de l'oceà còsmic. No? Doncs això som, no? Som un petit planeta que ara mateix ha entrat en una crisi molt greu de clima. La meva afició a l'astronomia va començar amb un regal que em va fer el meu avi, que era un telescopi, i a partir d'aquí es desfer-me doncs, les ganes d'explorar, estudiar l'univers, i això doncs, tenia res, era un nen, vull dir, anava a primària.